Castelló busca captar turistes de tot el planeta gràcies al ciclisme. Empreses de les comarques del nord s'han unit per a captar i fidelitzar els amants d'una pràctica esportiva que no deixa de créixer amb la pandèmia. Confien en el cicloturisme per a reactivar l'economia. Arriben de França per a recórrer a pedal les carreteres del Maestrat. M'agrada el paisatge, el sol i el bon ambient. Entre oliveres mil·lenàries practiquen el seu esport favorit. Pujar el Col de Vell és una passada. No hi ha quasi cotxes. Però també gaudeixen d'uns dies de vacances. Mengem bé i eixim a prendre unes copes. Tom ha canviat Anglaterra pel Maestrat per als seus entrenaments. Mucha sol, ni un bache en la carretera. El nord de Castelló vol ser destinació de cicloturistes. Empreses de la zona s'han unit per cobrir les necessitats d'estos esportistes. En els allotjaments hi ha espai per a guardar les bicicletes. Les habitacions són molt espaioses i segures i caben fins a 4 bicis. Per la seva part, bars i restaurants compten amb el menú ciclista. Pernil, una miqueta de formatge, una tortilleta i pan tomata. A més, lloguer de bicis, serveis d'avituallament, senyalització de noves rutes o organització d'esdeveniments. Posicionarnos y poder además alcanzar a esos mercados potenciales. Una pràctica esportiva que no ha deixat de créixer amb la pandèmia És un moment d'esplendor total. i que pot reactivar l'economia en l'etapa post-Covid.